tenia 3 anys, no he pintat el marge de res. Però això és com un bailet. I nosaltres fem tió, ui, sí, fem tió. Ho fem tot, tió, arbre, reis, Nadal, per part nou. L'última? L'última. Ah, no té res. Ja li va... Això va ser una de ben petita. El dia de la celebració... Bueno, que va ser celebració de totes les amigues. I el dia de televisió es va posar per la davant de la televisió. Esclar, què vols fer? Digue'm. Ui, sí, el tio. Veus? Has vist ara? Tenen un tio amb el manto del Barça. També del Barça. Mira, m'han dit que els matos són molt matos i els records. I això és unes coses que mai s'han de... El temps mai han de deixar passar, eh? No, però bueno... Sí... I el meu pare també es va morir quan era molt jove, de 63 anys. Va morir. Ara ja fa 17 anys. No tenia 22. Si coses... És només... I un fill, no sé el que és, però ha de ser... Què va ser, un accident o...? Li va fer un càncer. La diàlisi.